la Sola i l'AMPA, amb el desig de compartir uns moments de trobada entre pares i mares, entre els alumnes, és a dir, entre tots els titulars diferents persones de la nostra comunitat educativa, organitzem aquest acte, que de fet representa el Nadal a l'Escola Vora Mar. Permeteu que us transmeti la nostra satisfacció en comprovar que un any més una gran quantitat d'alumnes vol participar en aquest esdeveniment. Això vol dir que se sent part d'una comunitat. Els agrada estar amb els companys i companyes compartint una activitat i poder-la mostrar. I evidentment, vosaltres, pares i mares, avis, desitgeu gaudir d'aquest temps per dedicar-ho als vostres fills i filles i també a la resta de cantaires i músics. Gràcies de veritat per la gran participació. Ja des del curs passat, els beneficis de la venda de les entrades seran per la Marató de TV3, que recordeu que aquest any són per les malalties cardiovasculars. Com veieu en el programa, primer actuaran les guitarres, seguiran les corals i, per últim, tots els nens i nenes de la primària cantaran per cicles. Com a directors i directores dels diferents grups tenim el Martín Hernández, la Marina Pastor, la Caterina Clos i la Mercè Vinya. Però també col·laboren l'Àngels en fotos, dues alumnes de tercer d'ESO, l'Aina Cera i la Clara Ruiz, que filmaran tot el concert. I per últim, també mestres i pares que s'encarreguen que tot vagi passant amb el màxim d'ordre possible. Us demanaria, sisplau, que quan s'estigui actuant no us aixequeu a fer fotos i que mantingueu el màxim de silenci. Penseu que els vostres fills i filles estan neguitosos perquè us volen mostrar com de bé flueixen la seva veu i els instruments. Es mereixen que els escolteu molt atentament. I ja, sense més preàmbuls, us deixo ja per tot l'acte. Bona tarda i que vagi bé.
Molt bé!